L'Ajuntament va inaugurar la nova deixalleria municipal de Vilablareix aquest dissabte 15 de novembre en una jornada on tots els veïns que s'hi van acostar van poder descobrir tots els racons d'aquest nou equipament. L'alcalde, David Mascort, va manifestar que aquest ha estat, com el porta a porta, un projecte de consens que s'ha liderat per part de tots els grups municipals i amb un alt component social. I apareix la idea de fer-ho amb una empresa no convencional, diguem-ho així. El component social dels centres de treball especial com Tirgi no és l'únic a les nostres comarques, però és el més especialitzat en gestió de residus, diguem-ho així, d'acord? Per tant, nosaltres, quan decidim tant fer la recollida porta a porta com la deixalleria, el que intentem també és donar-li aquest component social, perquè, com deia ell, l'objectiu d'aquests centres de treball és donar feina a persones o amb algun tipus de discapacitat o amb risc d'exclusió social. Llavors, en Jordi i en Pau, sobretot, que són els encarregats d'executar tot aquest projecte, i a través de l'acord amb els tres grups, decidim tirar endavant la possibilitat de construir una deixalleria al nostre poble. Les deixalleries només són obligatòries en els municipis que tenen més de 5.000 habitants. Per tant, nosaltres no tenim l'obligació de tenir una deixalleria al nostre municipi. La deixalleria és un equipament que gestiona l'empresa especialitzada de gestió de residus Tirgi a través d'una concessió i, per tant, tal com va recordar l'alcalde, el cost per l'Ajuntament d'aquest servei és zero. A l'Ajuntament no li costi ni un euro a l'any aquesta instal·lació. No només això, sinó que encara cobrem un cànon a l'empresa per la disposició del solar, per entendre'ns. Per tant, a l'Ajuntament no només no li costa diners, sinó que n'ingressa algun. La nova deixalleria es troba ubicada al carrer Güell, número 65, i el seu telèfon de contacte és el 972 39 67 52. I per resoldre dubtes podeu connectar-vos al web www.vilablareixportaporta.cat.